Bé, abans de començar espero que aquesta moció no compti dintre la zona d'atenció que em comentàvem abans. És per fer escalfament aquesta. Bé, volia començar la meva intervenció amb dues dades. La primera és que, segons l'Observatori contra l'Homofòbia de Catalunya, l'any passat es van registrar al nostre país 113 agressions a persones del col·lectiu LGTBIQ+. I la segona és que entre l'1 de gener i el 31 de juliol del 2019 aquestes agressions han augmentat un 40% en relació al mateix període de l'any anterior. Aquest fet, segons el mateix observatori, no es pot associar només a un augment a les denúncies, sinó que també cal buscar-ne la causa en un augment de les incidències. Sens dubte, aquestes agressions demostren que, malgrat tots els avenços, continua existint una discriminació estructural de la societat cap als membres dels col·lectius que no s'ajusten al marc fixat pel patriarcat. Recordem breument que aquest marc es construeix al voltant de la figura de l'home mascle heterosexual i es sustenta en una lògica masculina sexual binària. Per tant, tot el que quedi fora d'aquesta lògica corre el risc potencial de patir desigualtat. Per tal d'abordar aquesta problemàtica, ara fa 5 anys el Parlament de Catalunya va aprovar la Llei 11/2014 per a garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per a erradicar l'homofòbia, la lesfòbia, la bifòbia i la transfòbia. Aquesta norma és una llei considerada pionera pel seu caràcter integral, ja que abraça molts àmbits i preveu un conjunt de sancions en els casos de discriminacions. Si ens centrem en aspectes més concrets d'aquesta llei, l'article 3.2 obliga la Generalitat i els ens locals del territori a promoure les condicions per fer-la plenament efectiva en l'àmbit de les seves competències. Ara bé, malgrat aquesta obligació, hem pogut constatar que l'Ajuntament de Sant Adrià no disposa de totes les eines necessàries per tal de fer efectives aquestes previsions legals. No estem dient amb això que no es faci feina, perquè alguna cosa es fa. De fet, des del consistori s'impulsen dues iniciatives per tal de fomentar la diversitat afectiva sexual i de gènere. Per una banda, es fan tallers entre els joves en l'àmbit educatiu per educar-los en aquesta diversitat i per prevenir situacions d'assetjament derivades de la LGTBI-fòbia. I per altra banda, l'Ajuntament commemora les dates del 17 de maig, Dia Internacional contra l'Homofòbia, i el 28 de juny, Dia de l'Orgull LGTBIQ+. Tot i així, la realitat és que aquests esforços no es produeixen de manera coordinada. La realitat és el término lingüístico que es... La Siri, és la Siri. Disculpeu, La Siri impertinente. Perdoneu, això era un imprevist. El mòbil no està d'acord amb el que dius. No. Sembla que tenia una puntualització. No. Bé, segueixo. Tot i així, la realitat és que aquests esforços no es produeixen de manera coordinada ni són producte d'una estratègia meditada i pautada. Aquest fet impedeix una intervenció integral a la nostra ciutat en la lluita pels drets de les persones LGTBIQ+. Bàsicament perquè no permet incorporar de forma transversal la diversitat afectiva sexual i de gènere en totes les àrees de la política municipal on és rellevant. I la mostra més palpable del que diem és que no existeix en l'actualitat un pla local LGTBIQ+. Ens podem preguntar si és important comptar amb un pla local d'aquestes característiques. La resposta és que sí, perquè a l'hora de dissenyar les polítiques que aborden la comunitat LGTBIQ+ i el seu fet social, cal fer-ho no només des d'una perspectiva que inclogui el sexe i el gènere, com en el cas de les polítiques per la igualtat home-dona, sinó que inclogui també la variable sexualitat. Tant és així que la pròpia Diputació de Barcelona estableix la recomanació que les polítiques LGTBIQ+ siguin específiques dins de l'organigrama de l'Ajuntament, per tal que puguin incorporar la seva pròpia idiosincràsia i naturalesa. Així doncs, l'elaboració d'aquest pla local permetria a l'Ajuntament de Sant Adrià treballar aquest fet social d'una forma transversal i des d'una òptica interseccional, i fer-ho en àmbits tan importants com ara l'organització municipal i la comunicació, la visibilitat, participació i informació, la LGTBI-fòbia,
la diversitat cultural i religiosa, l'educació, el mercat de treball, la cultura, el lleure i l'esport, la salut o l'acció social. Només d'aquesta manera es pot garantir que l'Ajuntament pugui complir de forma exitosa amb el mandat que estableix la Llei 11/2014. En qualsevol cas, tots els esforços que puguem realitzar des del nostre municipi, tot i aquests esforços, la realitat és que la lluita per la igualtat i la no discriminació de les persones LGTBIQ+, no és exclusiva de Sant Adrià. De fet, la mateixa Llei 11/2014 estableix el seu article 6, que és una obligació assegurar la cooperació interadministrativa com a principi orientador de les polítiques LGTBIQ+. Amb aquesta intenció, el 28 de juny de l'any 2016, diversos ajuntaments catalans van posar en marxa la xarxa de municipis LGTBI. Aquesta xarxa va néixer amb una doble missió. La primera, fomentar l'impuls de polítiques públiques per avançar en el respecte i el reconeixement de les diverses identitats i expressions de gènere, així com de les diverses orientacions afectives i sexuals. I la segona, lluitar contra la LGTBI-fòbia. La realitat, tot i que ens pesi, és que Sant Adrià de Besòs no es troba actualment entre els municipis que formen part d'aquesta xarxa. En resum, ens trobem davant d'una situació que no és acceptable, ja que la nostra ha de ser una ciutat que vetlli per la igualtat i la no discriminació de tots els adrianencs i adrianenques. Per tant, és urgent que abordem les mancances que hem detectat en l'àmbit de les polítiques LGTBIQ+, i que, a més de desenvolupar-hi un pla local, adherim el nostre municipi a la xarxa de ciutats LGTBI. Necessitem compartir esforços perquè tenim un somni, el somni de fer de la nostra societat un grup humà guiat pels principis republicans de la llibertat, la igualtat i la fraternitat. Per tots aquests motius, demanem el vot favorable a la moció de tots els grups d'aquest ple. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bé, s'ha